des de l'agost estic a Alemanya i just he anat a viure al costat d'una zona on tenen cases pels refugiats. Era una zona que volien fer un complex molt més gran perquè en vinguessin 5.000, que després aquest edifici amb gimnasos i piscina se pogués utilitzar pels estudiants, perquè estic en una zona que és d'un campus universitari. Però al final no ho han fet aquest complex, però ja han ficat com uns contenidors en forma de casa que intenten ser unes... que per dins semblin cases calentes, i és com una primera zona d'acollida. Des de que he començat a treballar amb ells, que vaig un dia a la setmana o dos dies a la setmana a la sala on juguen els nens, i estic amb ells. De 0 a 14 anys tenen una sala de jocs amb llibres i per pintar i joguines, i estem jo i una altra noia que i tenim la clau i estan tots els nens allà. I a mi m'agrada molt perquè me'ls trobo al supermercat, com que visc al costat. Quan me'ls trobo pel centre, també m'agrada molt. Jo crec que Alemanya ho està fent molt bé, perquè ara estigui parant com... ara així tancat una mica les fronteres, però amb l'1 milió que ja té, està intentant que s'integrin de la millor manera, més natural, que trobin, que aprenguin l'idioma, d'una banda. Els nens van tots al col·le o a la guarderia. Al començament estaven com localitzats en les grans ciutats. I llavors, ara fa poc, els han intentat ja repartir més per tot, tant siguin grans com petites ciutats, perquè una mica... suposo perquè s'integrin millor i perquè no se concentrin tots en un mateix lloc. Per exemple, arriben, els ensenyen l'idioma, els nens els posen a l'escola, després els que tenen ofici, quan ja tenen l'idioma, els intenten posar que puguin treure el títol i facin les pràctiques en alemany de l'ofici que ja feien, i així, i una vegada fan això, ja poden accedir al món laboral, que també és un... des d'allà estan intentant que... estan com prioritzant donar feina també als refugiats perquè puguin ser independents i autònoms. Però clar, a Alemanya ja tot això ja ho feia amb la seva gent, en el sentit que el seu sistema ja proveïa que tothom tingués casa, que tothom tingués col·le, que tothom tingués feina, que tothom tingués les mateixes oportunitats independentment dels recursos de les famílies i amb ajudes socials. Jo no el conec exactament els detalls, però com funciona, però que ja ho feien amb la seva gent, i llavors jo sé que en totes les escoles hi ha gent de tots recursos, però que els nens no ho noten, que són de diferents classes, o que hi ha uns que tenen més diners o uns altres, perquè més o menys tots viuen en una casa que estan bé, que tenen diners per menjar, poden anar als mateixos escoles, i jo crec que ja funcionava, i ara amb els refugiats estan fent, ho han adaptat, perquè clar, és molta gent de cop amb un idioma que no comparteixen, però bé, els nens en 6 mesos ja el parlen perfectament. Jo els veig molt agraïts, molt contents, és que després de tot el que han viscut, per arribar fins aquí a Europa, i ara veuen un... estan en un lloc que és segur, un lloc on tenen moltes possibilitats, moltes oportunitats, tornar a fer una vida normal. Hi ha alguns nens que potser no havien tingut mai una vida normal i ara la poden començar a veure, el que és una vida on pots desenvolupar-te com a persona, que estàs segur, tens els teus pares. Quan estic allà amb els nens, me sento com si estigués a les portes del cel, perquè és com tot el camí que han arribat i de sobte arriben allà, que és el camp aquest que encara és temporal, fins que no els hi trobi una casa, però jo és com que els hi dono la benvinguda i els hi començo a mostrar on han arribat, que ja es poden sentir segurs i poden jugar i pintem, i jo encara no parlo bé l'alemany, però com que els que arriben tampoc el parlen, doncs una mica ens sentim en la mateixa situació. I, per exemple, l'altre dia va ser molt bonic, jo no vaig veure que exactament el moment, però es veu que hi havia un pare que portava 2 anys a Alemanya i la seva família, la dona, amb els 4 o 5 fills, estaven a Turquia. Feia 2 anys que no veien el seu pare. Havien estat esperant. I aquella setmana s'havien tornat a retrobar.
les nenes, quan van venir a la sala i me van explicar la història, jo no vaig veure quan es van retrobar, però la, dic, tot el que han passat i les veus allà, amb una serenitat, una felicitat, un de, com veure totes les joguines, bueno, com ara ja està, ara ja estem bé, ja, ja estem en un lloc on ens podem quedar. Jo he sentit altres experiències i tot el que comparteixen els nens, però igualment la vida al camp és tan dura i tantes injustícies dins del camp, però jo no, jo, el camp que estic jo és un camp que ja és el final, ja és l'últim camp. És l'últim camp i d'aquí us trobaran a casa, els seus pares aprendran l'idioma, tu també aprendràs l'idioma, podràs estudiar, podràs tenir menjar, robes, sabates... Una cosa que fan allà al barri on vis, que s'assembla molt al que jo intentava fer amb el dels pícnics multiculturals, és un cop a la setmana, en una guarderia del barri, fan una trobada multicultural, li diuen cafè intercultural, i llavors conviden a les mares i els nens dels camps de refugiats i a tothom que vulgui, mames, papes, amb nens o sense nens, i fem un berenar tots junts. I la gent porta pastissos, galatetes, coses que han fet ells per compartir, i llavors també els proposen activitats manualitats pels nens, i ja, com que és una llar d'infants, hi ha moltes joguines i està molt preparat perquè juguin, i hi ha gent de tot arreu, perquè sí que hi ha les mames refugiades i els nens, però també hi ha, veus que al barri hi ha, no només hi ha alemanys, que també hi ha mames alemanyes, però n'hi ha de Rússia, de Suècia, de... Jo, que estic allà... Suposo que cadascú té ve de llocs diferents. Jo, com que tracto molt més amb els nens, amb els pares també els tracto, però encara no parlen tan bé l'alemany com per poder que m'expliquin més detalls. I amb els nens, que són amb els que puc parlar més, tampoc no els hi vull anar a preguntar què ens hi ha passat abans, perquè ara que estan bé, prefereixo que gaudeixin, que estiguin bé, que siguem tots conscients de què ha passat, però no els hi vull anar, saps? Jo els hi pregunto d'on venen, quina edat tenen, en quina escola van, i coses així, i juguem. Sí, clar, clar, no està tancat, eh? És com si fossin bungalows, un càmping, i no, o sigui, no és un camp. Se li diu camp de... Bueno, no sé com ho diuen en alemany, li deuen dir camp de refugiats perquè és una zona que han habilitat així ràpid ara per poder-ne acollir, perquè, però la idea és que se traslladin en cases normals. I després també al centre hi ha un edifici que era una antiga escola, que allà, antic, molt gran, que allà viuen molts refugiats, també, però que són gent que ha vingut sola, o solters, o adults. I llavors és com si fos una casa de colònia, sí, que tenen la, no sé si viuen en... No sé si estan, cadascú té una habitació, hi ha llits, o com... Perquè han agafat els edificis que tenen, no? I les famílies és la prioritat, que els nens s'ententin... Que els hi puguin donar una casa, que se sentin ja una casa familiar. Llavors aquests per això arriben a aquell lloc, que la primera idea era fer aquest complex, però encara que són contenidors intenten donar l'aire d'una casa per dins. A mi, jo quan em van fer l'entrevista per poder anar a treballar, perquè no et penses que dius, jo, bueno, a treballar, a ajudar, de voluntària, ho tenen tot molt, has de fer l'entrevista, jo com que treballo amb nens, el paper aquest de la policia, perquè que no tingui cap delicte, o, no? Vull dir, no és... vols ajudar, entra. Hi ha un seguiment, perquè també volen una serietat, o sigui, no és avui vinc, no? Que un dels canvis era que la prioritat és donar-los feina als refugiats, que potser les feines no són més precàries, però era per poder donar-me a molta gent de cop, no? I a lo millor ells reben unes ajudes diferents, els hi busquen a casa, encara que la feina els hi pagui menys, però és per ara, no? En aquesta situació d'emergència, perquè per notar menys l'impacte, no? Jo ara, com que no els hi de moment no es veu que el seu país els hi estem ajudant a construir-lo, ni...
Que allà no s'haurà de posar molta feina. Jo, si tots els soldats que ara estan tirant bombes se posessin a tornar-li a construir el país entre tots, pues, a lo millor els veuria refugiats, que ara els hi donem refugi fins que tinguin una altra vegada la seva casa. Però jo ara ja els veig que hem de construir l'Europa junts, hem de construir el món junts, vull dir, i hem de fer un món que estigui bé per tots. Vull dir, jo els veig com jo. No sé, jo estic a Alemanya, no sóc a Alemanya, però i me sento molt privilegiada i de poder conèixer-los i poder acollir-los. Penso que un dels passos és el que deia, no? Que mentre no arriben a intentar tenir més contacte amb la cultura islàmica, amb tota la gent que... Més que res, perquè llavors hi hauria més contacte... La gent que vol que vinguin, que tingui més contacte amb la gent de cultura islàmica que viu aquí. Faci coses junts, facin projectes, vagin, no sé, vagin a fer un cafè, o a passejar, o parlin pel carrer. Perquè a poc a poc, si tothom ho va fent, la gent s'acostumarà més, no? I no ho veurà tan estrany. I jo crec que quan vinguin, si venen, donar l'oportunitat a tota la gent que vol de poder fer coses amb ells. Jo, per exemple, ara tenia un projecte quan vull fer amb ells un dia a la setmana, amb els adults, vull fer activitats de meditació activa, tipus els mandales aquests de llana que havíem fet, o fer ioga, o fer una meditació, o dibuixar, coses que no es necessiti parlar l'idioma, però que són activitats que ajuden a connectar un mateix amb tu mateix, no? I que te relaxen i que creen un bon ambient en grup i que són molt fàcils, no costen diners, i en realitat jo crec que ajuda més aquestes coses que no costen diners, un somriure, anar a donar un tomb junts, a fer una excursió, anem a fer ioga al parc, que això ja obriria moltes altres possibilitats, perquè en quan la gent perdi aquesta por, aquesta... que tregui aquest vel del davant, que a vegades diuen, porten el vel ells, no, nosaltres també en portem un vel al davant dels ulls, i ens tallem de moltes coses i ens quedem amb lo superficial. Tenen una religió molt bonica, vull dir que són molt espirituals i que creuen en l'amor, en la pau, en servir als altres, en... són molt acollidors, tenen paraules d'amor i paraules de pau molt a la vora de la boca, perquè és part de la seva religió, no? Bueno, part de la seva cultura, no? I com aquí tenim altres de la cultura catalana, que també són molt divertides, no? Crec que si en vez de fixar-nos en lo superficial comencem a parlar directament amb la persona, ja se'ns acaben totes aquestes històries. I m'has preguntat sobre les finances i l'economia d'Alemanya. Jo crec que sí. Sí, a llarg termini i a curt termini, perquè a part de que Alemanya també té indústria armamentista, però això és un tema que a mi em té dolguda i el deixarem a banda, jo allí puc comprar de tots preus i fabricat a Alemanya. I aquí em costa molt trobar coses fabricades aquí a Espanya. És que trobes les sabates o alguna cosa, però costa. I allí, dintre del país, no, o sigui, jo ho veig en el meu dia a dia, perquè jo tinc la... Jo no miro molt la tele, ni perquè ja la vaig eliminar, però m'agrada veure el que passa on soc i amb la gent que he vist, de cara a cara, de tu a tu, no a la pantalla, llegir-me què passa. Una mica sí que has de saber, però la proporció que t'afecta a la teva vida és el que tens al costat, no? Llavors jo veig això, que hi ha, que s'intenta des d'Alemanya que tothom tingui de tot, amb tots els preus. Tu necessites una minipinya, o una manta, o tot, moltes coses estan fabricades allà.
i tens la qualitat més assequible perquè tothom s'ho pugui permetre, no? Però també tens la qualitat més cara i a més fet a Alemanya i molt ben fet, perquè es noten les cases que estan hermètiques, allí fa més fred i s'han de pensar més, no? Però crec que part del que els anirà bé és això, que ells ja pensen en que tothom tingui feina, que tothom tingui... És un sistema que pot semblar molt, molt quadrat, com es diu, però almenys dona una base que l'economia, encara que ara els vinguin un milió de persones, estan preparats per anar adaptant-se i que el sistema continuï funcionant.